que recuperaba el panameño Rommel Fernández. Arbitraje del madrileño Soriano Aladrén, que no va a tener una buena actuación, ya que va a anular un gol al Valencia legal y que haguera podido significar el 2-0. La primera jugada polémica del partido en l'àrea del Valencia en una caiguda de Stozic, que la repetición demostrará que va a ser art de magia perquè no li va entrar cap jugador del Valencia. La rèplica del conjunt de Hussein en forma de jugada llarga de parets curtes entre Leonardo i Giner. Finalment el baló va anar a parar a les mans del porter romanès Estelea, a pesar de la presència del búlgar Lugo Pérez. La jugada ara per la dreta entre Quique, Pérez, Tomàs, però el remat serà de Rommel Fernández. De nou és Lluís Estelea. Assistim ara al minut 6 i mig a una caiguda de Rommel per entrada d'Esteve Pradera dins l'àrea. No va apreciar res Soriano Aladrén, ho veurem repetit. És el moment que cau Rommel Fernández. Sembla que tampoc el va tocar Esteve Pradera. El Mallorca que va tindre les seues ocasions de gol. Primer hi haurà una errada de Sergio García, que és esta, i el xut de Milojevic ell fora. Tornem a veure l'errada de Sergio García i el xut de l'exjugador del Mérida. Ocasió per al València. De nou el perill per l'esquerra, amb Leonardo i Giner de protagonistes per eixa banda. Apareix amb Tomàs i el xut del brasiler va lluir-se novament el romanès Estelea. Leonardo i Pérez, que van ser dos dels homes destacats en el partit d'anit al Mestalla. La rèplica del Mallorca, una clara oportunitat per a Galvez, que Sempere va enviar al córner. I assistim pràcticament al preludi de l'1-0. Observen com exercix el seu magisteri Lugo Pérez. Es deixa un jugador, se'n deixa darrere un altre, però el xut amb la cama esquerra és prou desviat. Es jugava al minut 29 d'este primer temps, quan juga Fernando. Leonardo tocarà Fernando de nou, i després del rebot d'Esteve Pradera, Leonardo que no perdona. En la cama bona a l'esquerra, bat la porta d'Estelea. Aquí veuen com Leonardo va dur el baló al fons de la porteria de l'equip de les Illes. Primer Fernando, i toca Pradera, finalment Leonardo, lluny de l'abast d'Estelea. El València havia aconseguit el fruit al seu domini i al millor joc en la primera mitja hora del partit davant del Mallorca. Hussein, que va renovar a nit mateix per una temporada més com a entrenador del València, i una caiguda de Giner dins l'àrea, va demanar penal el jugador valencianista, però Soriano Aladrén va deixar seguir el joc. No disposem d'una millor repetició que ens aclarisca si va ser o no va ser penal la caiguda del jugador d'Alboraya. En acció Fernando, són imatges encara dels últims minuts del primer temps, i Pérez, que en boca de gol no pot rematar després del centre xut de Leonardo i la intervenció del porter del Mallorca, que va ser un dels homes destacats de l'equip balear anit en el Mestalla. Així el xut en difícil postura de Lugo Pérez. Estem ja en el segon temps. Paren atenció, una de les primeres accions de la segona meitat, seguida de Sempere. El baló va a parar a Rommel, va la passada per a Fernando, però aquesta posició que sembla correcta per al Linier no ho va ser així, i després d'alçar la bandera Soriano Aladrén va invalidar l'acció. La repetició ens demostra que la posició de Fernando era absolutament correcta i que així es va perjudicar moltíssim al València, perquè era el 2-0, el gol de la tranquil·litat, ara que quedava
però Milojevic, inclús amb tranquil·litat, amb comoditat, bat la porta valencianista. El Mallorca va acabar amb 10 jugadors. Aquesta acció de Ferrer va significar la primera targeta groga per al jugador que més tard anava a ser expulsat. La falta la va traure Lugoslav Penev sense cap conseqüència per a la porta mallorquinista. Juga Giner per a Leonardo, torna el baló al d'Alboraya. S'endú Penev, però el xut final de Tomàs i fora. Círic que començava a posar-se nerviós també perquè els minuts anaven passant i el València no desfeia l'empat. Una acció també curiosa i on no va estar encertat Sempere és la que veurem a continuació. Estaven ja preparant un canvi l'entrenador del Mallorca quan va passar a... Va errar Sempere en l'entrega al baló, ho veuran més clar en la repetició, i a punt va estar d'aprofitar-se'n el jugador del Mallorca. Este és el moment. Intenta deixar el baló i finalment es veu obligat a desviar amb el peu. Així una nova falta de Ferrer a Penev. Al recordar que ja tenia una targeta, que s'havia tractat d'una clara espenta, i una de les ocasions clares, el xut primer de Robert i després de Rommel Fernández. Ho veurà més clar així. Celea va parar en dos temps. Primer el xut de Robert i després, desviant a córner, el de Rommel Fernández. L'acció de la segona targeta groga, de nou protagonistes Ferrer i Lugo Penev, el jugador del Mallorca que veu el camí dels vestidors. Era el minut 37 d'esta segona meitat. Leonardo per a Tomàs, Tomàs que penja la pilota i Fernando que remata fora. La passada de Camarasa i el salt entre Rommel i Celea que s'endú finalment la pilota. Paren atenció a esta jugada que va poder ser la de l'1-2. Faltava només un minut per acabar el partit. S'endú la pilota Stošić entre Camarasa i Giner. Quan ja tenia tota la porta per davant, treu en excés la pilota. Era com per endur-se les mans al cap. Tornem a veure la jugada protagonitzada per Stošić, que va poder ser perfectament l'1-2, on també va poder ser el 2-1. Esta jugada en el minut 45, primer Rommel, després Giner, el baló que finalment va eixir al córner impulsat per Milojevic. Aquí tenim de nou la passada en profunditat de Fernando, el salt de Rommel i Celea, però en el moment que va rematar Giner sembla ser Milojevic, l'home que li lleva el baló dels peus i que l'envia en direcció al cançó dret de la porta mallorquinista. I ja en temps de descompte va arribar la que va ser més clara ocasió del València en aquesta recta final del partit davant el Mallorca. Tomàs, el rebut de Stošić i Robert, que té una miqueta massa, que perd la gran ocasió per haver anotat el gol de la victòria. I era este ja un moment on no havia temps absolutament per anar. Peraza li va llevar el baló en els últims moments i Soriano Ladrén va donar per finalitzat el partit. Empat a 1 i va haver crit. El partit de nit no